primer de tot, demanaria un aplaudiment molt fort, per als 11 grups que han tingut els sants d'allons... Això, de pujar aquí dalt, més fort. Perquè realment es passen nervis. Jo ho he fet una vegada. A veure, vámonos. Meno. Començaré, no us dic per on començo. Començo pel 7è lloc. En 7è lloc, i amb 51 punts i mig, ha quedat el grup Keep It Country. En 8è lloc, amb 47 i mig, 47 i mig, ben clar i català aquest any, el Sears Hamilton. En 9a posició, amb 42 punts, els Thunders. En 10a posició, amb 38 punts i mig, 4x4. En 11a posició, amb 38 punts, ja veieu que poca diferència, el grup Austin, Texas. Bé, tenim del 7 al 9 a l'11 i ara queden la resta. Començarem amb un empat, perquè la cosa està molt renyida. Perquè en 5a posició hi ha un empat, o en 6a. Bé, com era això? Hi ha un empat. Hi ha dos grups, que són el Sake Country Calella i el Motorway 69 amb 53 punts. Molt renyit, ja veureu per què. Perquè amb 53 i mig punt més només hi ha el quart grup, que són els Stomp on Wood. Final. Ja començo a dir que... Encara no. Encara no. Sí o no? Hi foto salsa? Va, digues alguna cosa. Una mica de salsa. M'he quedat sense veu? No. Vale. Jo no he fet res. No voleu dir res? Va, vinga, va. Bueno, ens ho passarem tots, Bueno, això sí que és veritat, us hem de dir que ha sigut una votació molt difícil, molt agradable de fer, a més, però superdifícil per les puntuacions que hi havia, que a vegades ens descoordinava una miqueta entre uns i altres, però la cosa ha quedat, em penso, que superben conjuntada al final, que és del que es tractava. Valorar gent que tenim potser estils, maneres d'explicar diferents, però que al final anem a un punt comú, que això ha estat superbé. Ha sigut difícil, això ha sigut, vamos, m'he donat 50 patades a l'estatut aquests últims dies. Però bueno, que quedeu tranquils, esteu nerviosos o què? Una miqueta, no? Queden 3 grups. Us podeu imaginar quins són, els 3 que ens queden, com poden haver quedat? Si heu fet les vostres apostes? He sentit que hi ha sopars en joc, però allà no ens ha arribat res de sopars. O sigui, nosaltres esperàvem allà, vinga, va, Sergi, Rai, Ramon, Cinta, Melli, vinga, va, un superet i mig punt més em poseu, però no hi ha hagut res. Bueno, us passo als altres, que jo m'enrotllo aquí durant les 3. Doncs bé, bona nit a tothom. Realment és molt vergonyós estar aquí dalt
de veritat, la gent que competeix ja ho sap, la gent que no ha competit s'ho deu imaginar i realment enhorabona als 11 grups perquè jo no competeixo precisament per això, perquè em fa molta vergonya, però bé, me n'alegro molt d'haver estat aquí i realment ha estat un concurs molt agradable i ens ho hem passat molt bé, no tant com els competidors, però bueno, que vagi molt bé tothom i ara direm els grups. Bona nit. Tercer, amb 55 punts, els 4! Sí, endavant, endavant. Jo estic tan emocionada que no dic res. Vinga, entregar els trofeus! Felicitats, Juan. Què? ¡Macizo! Bé, no marxeu gaire lluny. Voleu dir alguna cosa? Hola, els 4. Espera, ei, foto! Nens! Foto! Vinga, aquí davant. Amb el trofeu. Gràcies. Brings a smile to your face and a tear to your eye. Sing a song about the heartland, the only place I Bé, feel. no cal que aneu gaire lluny perquè no aneu gaire lluny. No us dic per què. No aneu gaire lluny. Els hi dic? Per què? Vale. Doncs no aneu gaire lluny, quedeu-vos per aquí. Bé, anem pel segon o què? Amb 61 punts i mig, que només s'emporta un amb el primer. Que fuerte. Steel Girls! Cap aquí dalt. Felicitats! Foto, heu de passar per aquí davant. Vinga, totes 4 aquí davant. Un aplaudiment ben fort per la segona posició. Bueno, i evidentment, amb 62 punts i mig, la primera posició és pels Little Angels. You're listening to the sound of the American heart. And off-free music on a Saturday night brings a smile to your face and a tear to your eye. Un aplaudiment ben fort, sobretot, és el primer. Molt renyit, ja ho heu vist, eh? Foto! Què? Vinga, aquí davant, que us faci una foto. Jo us faria pujar tots, també, però una de primer sols. They still know wrong from right. Sing a song about the heartland. Bé, ara us demano sí que pugeu tots 3 grups. Aviam si feu una foto dels 3 grups, ben guapa. Vinga! Un aplaudiment ben fort pels 3 grups. Bé, i per tots els participants d'aquesta nit.
perquè ara us ho faré currar una mica més. Vull que balleu. Tots alhora no, Per exemple, podrien començar per vosaltres, els 4. Jo què? No en marxeu gaire lluny, que us faig ballar tots. Anem a gaudir una altra vegada dels 3 primers. Us torno a repetir, el grup, els 4. El ball es diu Austin, i la cançó de Jason Allen, Costin to Stay in Austin, quan vulgueu. These hills are burning up gas. Yeah, it's costing to stay in Austin, but I know these days are gonna pass. Well, I've been riding around this town and my gas light just came on. This place won't cut me any slack. The more that I drive, the more I spend. These old hard days just can't happen. Yeah, it's costing to stay in Austin. These hills are burning up gas. Yeah, it's costing to stay in Austin, but I know these days are gonna pass. Well, I just found a little bar and the guitar's on my back. I wonder if they'll let me pass the hat. Well, they might give me just $20 or they might buy me some. Now watch out. Where the sidewalk ends and the road begins, we said goodbye on a cold hard night. I'm not afraid to go. You bet I'm not. Where the sidewalk ends, you love to fly. Some people leave on the past. I guess I'll stay here as long as I can last. Well, it's sure still blowing, but the train is gone. Gràcies a tots, el membre del jurat, el Nashville, per fer possible tot això. Però sobretot voldria dedicar aquest ball a tota la gent que cada dia fa possible aquest món i que vagi creixent. Thank God I'm coming up with the cakes on the griddle. Might be nothing but a funny